haurà un dia que passarà i, quan marxi, potser de cop o lentament. No vull que ploris. Queda't en silenci, sense dir res. Quan m'adormi, respecta el meu somni, perquè fins aquí ha arribat el meu viatge. Si sents la meva absència, no diguis paraula i en pas silent busca'm. Busca'm entre els xais. Busca'm en el so del ferrer i el xivarri del mercat. Busca'm entre les corasses dels romans i enmig d'Herodes. Busca'm en el vel de Maria i en el bastó de Sant Josep. Busca'm en la mirada de l'infant i en els regals dels reis. Posa't els meus vestits i pots provar tots els meus oficis. Et deixo les meves eines i quan faci fred pots encendre tots els focs. Escolta de nou aquella cançó que a mi m'agradava. Utilitza la meva armilla i riu dels meus acudits. No tinguis llàstima, corre cap a fora, allibera la teva ànima, palpa el poble, gaudeix del pessebre i deixa que el vent jugui amb la teva cara. Si em trobes a faltar, dissimula i busca'm dins dels nens, a la meva escena i també en la flama d'una espelma. No pronunciïs mai la paraula mort i quan jo m'adormi no em portis flors. Porta'm un pessic de la meva terra. La tristor que encara et crema no s'apagarà pel simple fet que jo ja no hi sigui. Les persones que han sabut viure mai moren. Es dormen estones. Estones petites. I el somni infinit és només una excusa, perquè quan les pensem, tornen a viure en nosaltres. Quan marxi, estén la teva mà i estaràs amb mi. I encara que no em vegis, encara que no em palpis, sabràs que sempre estaré amb tu. I llavors, un dia fred de desembre, hi haurà un nou infant i sabràs que he tornat per no marxar mai més.